tornem a un altre centre educatiu. Aquesta vegada ens endinsem a l'escola Isaac Peral de Terrassa per conèixer el projecte English Corner. L'English Corner es basa en una metodologia on la participació i l'experiència són cabdals per introduir l'anglès als seus alumnes des de ben petits d'una forma diferent, divertida i que els facilita l'aproximació a la llengua. Ens centrarem en els primers ensenyaments a les classes de P4 i primer. Comencem al matí amb la classe de les girafes de P4. Després de la benvinguda i activitats diàries per a rebre els alumnes, la professora d'anglès trasllada la classe per grups per realitzar el projecte. Els alumnes es situen en un racó on, a través de contes, assenten els primers fonaments de la matèria d'anglès. Very good. Very, very. And it came out? I'm hungry. I'm hungry. I'm very hungry. Amb els petits treballem molt la part oral. Llavors, mitjançant contes, introduïm a l'apropar-se a aquesta llengua estrangera, el que els agradi, que les activitats siguin lúdiques per a ells, que siguin entretingudes, i a més vincular-se amb coses que ja coneixen. Llavors, agafem una història, normalment propera a ells, i l'anem treballant. Okay, give it to me. Yum, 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 yum. Four and five oranges. Five oranges, what? I'm hungry. El vincular ells al món d'ells, que ja coneixen, que per exemple un cuc el coneixen, una poma la coneixen, i el portes al món d'un altre idioma, perquè a poc vinculin aquesta nova paraula en un concepte que ja entenen en ells, que no és nou. Aprofitem l'hora del pati per parlar amb la directora de l'escola Isaac Peral i que ens expliqui més coses sobre la matèria d'anglès i una mica d'història de com l'escola i els seus professors van començar a implementar aquesta metodologia als més petits. Et dic, nosaltres des de l'any 2005 vàrem veure que podíem fer una mica més d'anglès, no limitar-nos només a les hores que ens deia doncs, el departament, no? El que estava establert, que podíem fer una miqueta més, perquè consideràvem que era importantíssim, que era bàsic, bé, que havíem vist que la immersió aquella que s'havia fet molts anys enrere de nens i nenes castellanoparlants en català havia donat molt bons resultats i ens semblava que podíem jugar una mica amb aquest aspecte, no? Com una mini immersió, per dir-ho així, en anglès. Acabat el pati, tornem a l'aula on veurem com els alumnes de primer donen la seva classe d'anglès. L'English Corner passa a ocupar tota la sessió i compta amb molta participació dels nens i nenes. Small tail. Small, short tail. And you? Small head. Small head. Baby. Prepare the paper. Is that, where's my baby? Is that your baby? L'objectiu que s'han marcat per aquest any és desenvolupar molt la part oral amb continuïtat del que ja han après a preescolar. Així, l'utilització de frases curtes és la base de l'aprenentatge futur. Oh, that's not my baby. Aquest sistema de la frase feta a l'anglès no és fonètic, amb la qual cosa ells estan a primer, estem a primer trimestre. Això de llegir encara no el tenen del tot polit. Però en anglès no es fa una lectura fonètica, es fa un global reading, és com un dibuix. Agafes la paraula, agafes el dibuix de la frase i saps què està dient. Eren frases llargues i ells miraven, o si més no, s'haurien d'ajudar amb això i deien, ah, small head. Where's my baby? Amb el projecte English Corner, els alumnes de l'escola Isaac Peral assenten les bases per dominar de forma efectiva la llengua anglesa, però alhora es fomenta la col·laboració dels alumnes i la realització de classes participatives, convertint els nens en veritables protagonistes del seu aprenentatge, acreditant d'aquesta manera uns bons resultats acadèmics. Un objectiu és que tothom participi.
Això vol dir que si hi ha algun alumne o alumna que li costa més, ja veieu que li deien Piquet, Piquet, li donaven pistes. Està totalment permès donar pistes, està totalment permès dir-ho fluixet perquè t'escoltin, perquè el nen que ho està dient també està practicant. O sigui, a mi m'agrada molt el treball cooperatiu i en un moment donat a un alumne que li costa molt li dones el personatge principal i no saps com ho aconsegueix, no? Tenim uns resultats alts en anglès, especialment, diem-ho temi tal com són, a la banda del que és l'expressió oral i la comprensió oral. Per dir-te que l'any passat, en les proves de sisè de competències bàsiques, nosaltres no tenim cap nen al nivell baix de comprensió oral. Cap. Segur que és resultat de tot aquest procés, de tot aquest treball que es fa des de P4. Amb aquests objectius ben definits i amb ganes de treballar de forma diferent les classes d'anglès, ens acomiadem de l'escola Isaac Peral desitjant retrobar els nostres camins ben aviat.